i a segona divisió B, l'Atlètic Balears passa per una situació ben complicada. Així és, l'equip blanc i blau és cinquè a 5 punts de la zona de play-off d'ascens. Només han guanyat un partit dels 6 que han disputat. Per analitzar el moment dels balearicos, hem estat amb ell, amb Pedro Orfila. El capità de l'Atlètic Balears creu que la situació de l'equip podria ser millor, però està convençut que els mallorquins aixecaran el vol el pròxim diumenge a casa contra les Rozas. L'Atlètic Balears vol tornar a regnar a la segona B. Després de dues temporades consecutives guanyant el campionat de Lliga, enguany l'equip no ha començat bé. Les peces, diu Pedro Orfila, s'han de compondre. Todo es nuevo este año, la competición, el míster, muchos compañeros, al final todo tiene que ir cuajando, pero el tiempo es el que es y va más rápido que otros años. Sense pressa, però sense pausa. Els balearicos han sumat 6 punts de 18 possibles. Orfila creu que s'han de millorar coses, però assegura que la sort tampoc els acompanya. Hay veces que esos factores que no controlas te favorecen de algún modo y parece que en este inicio de temporada el mínimo error o la mínima equivocación nos cuesta muy caro. El que té ben clar és que el tècnic Jordi Roger ha de seguir sí o sí. El vestuario está a muerte con el míster. La plantilla está muy convencida del trabajo que estamos llevando a cabo y que estamos en la línea correcta, aunque tengamos que mejorar cosas. La fórmula perquè arribin les victòries està marcada a foc. El trabajo, la constancia y el creer en lo que uno hace y confianza. Al final, a través de esas tres o cuatro cosas, los objetivos llegan a conseguirse. L'objectiu és retrobar-se amb la victòria davant les Rozas i rompre la ratxa de 5 partits sense guanyar. Un partido clave para nosotros para empezar a remontar esta situación y es un buen momento para dar el primer paso hacia adelante. La primera passa per alçar el vol serà aquest diumenge. Atlètic Balears-Les Rozas, un duel que podreu seguir en directe per IB3 Televisió.